meu segon booktuber, que, el primer de tot, avui dissabte estem al tercer cap de setmana de quarantena pel coronavirus i espero que estigueu afrontant bé aquesta situació, que tingueu salut, que és molt important, i que estigueu aprofitant el temps per llegir, igual que estic fent jo. Avui vaig estar presentant-vos aquest llibre que es diu La cabra. I està escrit per Anne Fleming, traduït per Ferran Ràfols i és de l'editorial Sembra. Dir que, parlant un poc de l'editorial, dir que Sembra, com ja he dit, és una editorial que té molt de tacte en els seus llibres, perquè, com podeu veure en aquest llibre, per exemple, fa unes portades que són xulíssimes. I fa llibres en valencià i també agafa altres llibres del món i els tradueix al valencià. I parlant un poc de la història del llibre de la cabra. És la història de la Kid, una xiqueta que viu amb els seus pares a Toronto, en Canadà, però decideixen mudar-se a Nova York, a un bloc de pisos de Manhattan, que és aquest, que pareix que és aquest, perquè a sa mare li donen un paper en una obra de teatre de Broadway. I es veu, es rumoreja, hi ha un rumor, una llegenda urbana, com es diu, que n'hi ha una cabra dalt del terrat del seu pis. I ella i un altre amic que coneix en Nova York van preguntar al veïnat i intentant descobrir si la cabra existís o no, o si algú l'ha vist, perquè diuen que si algú veu la cabra, aquesta persona va tindre 7 anys de molta sort. Així que... parlant un poc de l'autora, també va néixer a Toronto, a Canadà, ja podeu veure un poc. I dir que La cabra és la seva primera novel·la per a infants o per a joves. I aquest llibre a mi m'ha encantat moltíssim, me pareix superinteressant. Dir que té 116 pàgines, per a que us feu una idea, és fàcil de llegir. Jo m'haig encantat moltíssim. M'ha encantat, m'ha fet tornar a Nova York, perquè jo vaig anar a Nova York quan tenia 3 anys, però no me'n recordo molt. Però si te llegis aquest llibre te farà tornar a Nova York, perquè n'hi ha algunes zones que diu d'ací que són de veritat, o alguns monuments que diu que si tu es busques en fotos sí que te deixen i està molt guai, que és real, per dir-ho així. I dit aquest llibre m'ha fet plorar al final de les pàgines, perquè n'hi ha algunes històries dels veïns que són un poc tristes o això. No us faig cap spoiler perquè si no, no té gràcia. Però penso que un llibre te faig a plorar o riure sense parar o tindre por, me pareix superinteressant i superguai que l'autora d'aquest llibre m'hagi pogut fer això. Vos convidem molt a que llegiu aquest llibre i tinc altres llibres d'aquesta col·lecció per a que vegeu, de Sembra, per a que vegeu que les portades també són molt xules i me vaig a llegir després aquest, així que ho tingueu present perquè també segurament faré un altre booktuber i espero després d'aquesta quarantena poder tornar a Nova York, si pot ser, i intentar buscar a la cabra. Adeu, espero